haver rebut el guardó al millor treball final de grau per part del Col·legi d'Economistes de Catalunya representa per mi una oportunitat que no tothom pot tenir, alhora una alegria i és un honor, i volia agrair a tota la meva família i totes les persones que han fet possible la realització del treball i també al Col·legi d'Economistes de Catalunya.